Caminem per la platja, d'Enric Vilajoana. Caminem per la platja del nostre naufragi, oceà de tantes llàgrimes vessades en miralls d'escuma. Demà cercarem ports, albades i mars, on la nit ens bressoli navegant onades impossibles. Perquè ho tenim tot per omplir, amb ben poc, el silenci de les hores que moren sense néixer i aquell temps que envelleix quan l'horitzó se'ns desfà als ulls.